L'enllaç iònic és el tercer tipus d'enllaç químic que són unions molt fortes entre els àtoms, i aquest enllaç metàl·lic, com indica el seu nom, únicament es formarà entre àtoms de metalls. En aquest cas no intervindran els no metalls. Llavors, anem a suposar un exemple on nosaltres tenim alguns àtoms de ferro, un àtom de ferro amb 2 electrons a l'últim nivell, un altre àtom de ferro amb 2 electrons a l'últim nivell i un tercer àtom de ferro amb 2 electrons a l'últim nivell. Llavors, fixeu-vos que el ferro ha de perdre aquests electrons que té a l'últim nivell. Com són electrons de l'últim nivell que estan molt lluny del nucli, es poden perdre de manera molt fàcil. De manera que els àtoms de ferro perden aquests electrons. Però si els àtoms de ferro perden aquests electrons, els 3 àtoms de ferro quedarien amb càrrega elèctrica positiva. Com han perdut els 2 electrons, els 3 àtoms de ferro quedarien amb càrrega -2. Llavors, el primer que hauríem de pensar és que si es queden amb la mateixa càrrega positiva, es repel·lirien i no s'ajuntarien precisament, sinó que separarien encara més. Però el que succeeix amb aquests electrons quan els perden és que es crea com un núvol electrònic, els electrons es queden flotant al mig de l'ambient, de manera que creen aquest núvol electrònic, es queden aquí flotant i en moviment, i aquest núvol electrònic té una càrrega negativa, perquè és on hi ha els electrons, de manera que d'aquesta manera, gràcies a aquest núvol electrònic, els àtoms de ferro amb càrrega positiva quedarien o es mantindrien units mitjançant aquest enllaç metàl·lic. I torno a insistir, perquè us feu la idea, un símil d'aquest enllaç metàl·lic podria ser el nucli d'un àtom. En el nucli d'un àtom hi ha protons i neutrons. De manera que els protons, si estiguessin sols al nucli de l'àtom, no podrien estar-hi. Per què? Perquè com tenen càrregues positives, els protons sortirien repel·lits i es separarien, i el nucli no seria estable. Aquí passa el mateix. Tenim diferents àtoms de ferro, de manera que si perden els electrons perquè busquen l'estabilitat en la configuració electrònica, si perden els 2 electrons de l'últim nivell, com en el cas del ferro, ens queden ferros amb càrregues positives, de manera que si es quedessin tal qual, es repel·lirien i no formarien cap tipus d'enllaç. Llavors, per formar aquest enllaç, quan perden els electrons es queden al voltant en un núvol electrònic que s'anomena, i aquest núvol electrònic té càrrega negativa, de manera que aquesta càrrega negativa estabilitzaria els àtoms de ferro amb càrrega positiva i formarien aquest enllaç metàl·lic que els mantindria units.